important. I a un ritme normal, perquè si anem molt ràpids, malament, i si anem molt a poc, també. Hem de buscar, si el tens preparat, segurament ni estaràs nerviós, ni portaràs un ritme massa lent, ni massa ràpid, perquè ho tens preparat. Llavors aquí està la clau. Contestar clarament sense dubtar a totes les preguntes. Hi ha un ritme adequat. El bo seria preguntar al final de l'entrevista. Si tens alguna pregunta, tu, seria preguntar al final. Però llavors aquí hi ha dues coses. L'entrevistador et pot dir, si no es pregunta, això mateix. L'entrevistador et pot dir, tens alguna pregunta? I llavors tu hauries de preguntar les coses imprescindibles, no? Home, depèn de l'entrevista, amb el nivell que estiguis. Si és a l'última entrevista ja per entrar-hi, i no t'ha parlat de calés, potser li has de preguntar, escolta, quan cobraré? O quin horari faré, a quina hora tinc que venir?